Benvinguts al Friki Online càpsula número 79 i avui portem una novetat d'Estiberri que ens fa molta il·lusió perquè és un comicazo. Ni més ni menys que l'adaptació de la novel·la de Carl Vonnegut, Matadero 5 o La cruzada de los niños. Per qui? Doncs per Ryan North de guió i Albert Monteix al dibuix. Una edició esplèndida d'Estiberri, llibre autoconclusiu i molt ben editat, ja us dic, amb un dibuix espectacular, a més amb uns jocs narratius molt lograts per Monteix i un color també molt xulo, que ens funciona molt bé tots aquests canvis de cromatismes engamadíssims en tota la història. També tindrem algunes pàgines espectaculars, com aquestes dobles pàgines, on veiem Dresde arrasat per les bombes, i anteriorment també tenim la doble pàgina de Dresde abans del bombardeig. Espectacular adaptació d'aquesta clàssic de la ciència-ficció que és Matadero 5 o La cruzada de los niños. De què va la història? La història ens parla d'un personatge, anodí, un personatge normal dintre de la humanitat, per dir d'una manera, pusilànim com tots nosaltres, que de cop es dona compte, degut a una abducció extraterrestre, no enganyem massa perquè la portada ja ho veiem, de que el temps no existeix. Tot passa al mateix temps. Tot l'arc dramàtic és constant i inamovible. Así fue y será, com resa constantment la novel·la. Aquest personatge va d'un cantó a l'altre de la seva vida, sabent el final, sabent el començament i veient tota aquesta divina comèdia amb una perspectiva immutable, ja que así fue y será. Brutal, i a més el que ens porta aquí al darrere és tota una crítica de la societat, una gran crítica a la guerra, una gran crítica al militarisme, a l'absurditat de la guerra i a l'absurditat de matar-se. I també les diferències de poder, les ànsies de dominar, totes aquestes bestieses que fan que l'ésser humà perdi el concepte d'humà. Molt recomanable, i ja us dic, así fue y será, no us perdeu Matadero 5, aquesta gran adaptació que han fet Montaigne i North de la novel·la de Vonnegut. Ens seguim veient, seguiu llegint molts còmics i salut a tothom!